Hola, em dic Chaima i els meus pares són de Marroc, de la ciutat Tànger, els dos. I aquesta història que es diu Ballar l'Àcaba l'explicarem a la meva amiga. I jo sóc Suat, tinc 16 anys i sóc de Rif, de Hoseima, i porto aquí 10 anys més o menys. Aquesta història va de com va expandir l'Islam i que un dia Mohamed es va trobar 7 homes per al camí i els va començar a explicar què volia dir l'Islam. I quan va acabar d'explicar l'Islam, cadascú va anar al seu poble i van començar a explicar cadascú al seu poble què volia dir l'Islam. Quan van tornar al lloc on es van trobar, pues, van venir 12 persones. Llavors van dir a Mohamed que l'ajudarien a qualsevol cosa. Quan van acabar d'ajudar Mohamed, van trobar-se al mateix lloc i aquesta vegada no van ser 12 persones, sinó que van ser 72. 70 homes i 2 persones. En el poble on estaven amagats, que no volien descobrir que eren musulmans, perquè allà on estaven els enemics de Mohamed, i per resar, per parlar de l'Islam, anaven a una cova. Les coves són molt importants perquè Mohamed, mentre s'escapava dels seus enemics, es va amagar en una cova i una aranya va fer una telaranya i dos coloms van fer un niu, com si mai hagués passat ningú per aquell lloc.